Aquesta empresa de paqueteria ja ha reforçat la plantilla per fer front a la campanya de Black Friday i Nadal. Estimen que entre novembre i desembre hauran de gestionar 40.000 enviaments més de l'habitual. Hi ha dies puntes que poden duplicar la nostra producció. Duplicar vol dir que he de posar recursos necessaris per, sobretot, assumir aquells dies puntuals que és la pujada més gran, sobretot un dilluns, un dimarts, que hi ha hagut tot un de Black Friday, hi ha hagut una acumulació d'enviament, de compres online, d'e-commerce, tot aquell cap de setmana, doncs aquells dos o tres dies és els dies que se sent més. S'ha invertit en millores tecnològiques i en incrementar punts de recollida per suplir les dificultats per trobar personal. Enguany, els preparatius per assumir aquesta punta de feina han començat abans. S'incorporen 3 persones i progressivament aniran tenint més. Antes esperaven el darrer moment, i el darrer moment sempre hi tenies capacitat per trobar gent. Avui en dia tot mos estem preparant abans perquè mos demanem els fitxatges que feien nous, o sigui, la gent que s'ha d'incorporar, si no la incorpores tu ara, possiblement ja no estigui disponible. La Consultoria de Recursos Humans ADECO confirma que ara mateix hi ha un augment de demanda de repartidors per part de les empreses del sector. Un perfil que costa cobrir. És que a Balears falta gent de tots els perfils, però de repartidors falta moltíssima gent. Pensam que ara que ha finalitzat la temporada, hi haurà gent que sí que se podrà reubicar i poder cobrir un poc aquestes places, no? Però bueno, encara ho hem de veure. Ara estem fent la recerca de personal i anirem veient també com ve. La Patronal d'Empreses de Logística i Transport d'Espanya estima que les empreses de repartiment gestionaran uns 110.000 enviaments per Black Friday i Nadal, lleugerament per damunt de l'any passat.